Aquest és l'aspecte que lluïa el passeig del Bisbe Comelles i la plaça de Santa Maria de Casserres diumenge amb motiu de la 22a edició de la Fira del Comerç i l'Artesania del Poble. El certamen multisectorial aplega botigues i comerços del municipi, empreses i entitats que baixen al carrer per un dia i donen a conèixer les seves activitats, productes i serveis. Durant la fira celebren també diferents actes com la trobada de vehicles històrics que cada any aplega més adeptes i tractors d'època, reivindicant la vinculació de Casserres amb l'activitat agrícola i és que el poble ha crescut a redós dels camps de conreu i plantacions de cereal, sent encara avui un sector important en l'economia que s'arrenca. No hi van faltar a la fira cotxes nous i d'ocasió, activitats per la canalla i mostra de les creacions artístiques d'entitats, col·lectius i amateurs del municipi. Però l'activitat amb majúscules del dia va ser la 36a cantada de caramelles de Casserres. De bon matí, un cercavila amb tots els cantaires per la vila acompanyats per la banda de cornetes va servir de presentació a les 14 colles del Berguedà, Bages, Baix Llobregat i Vallès, que van prendre part a la trobada, acompanyats per la cobla principal de Berga. El grup cantaire Sant Bartomeu de Casserres va ser la colla anfitriona de la cantada de caramelles, que amb 36 anys es consolida com una de les trobades amb més solera de la Catalunya central i un dels actes fixes i imprescindibles de l'agenda cultural que s'arrenca. Com és tradicional, el cant dels adeus conjunt va posar el punt final a una trobada respectada per la meteorologia.